Nosaltres ens focalitzem principalment en l'estudi del càncer de pàncreas i tenim, diguéssim, dues vessants principals en les que volem avançar cap al coneixement i les teràpies d'aquest tumor. D'una banda, és a dir, fa uns anys vam identificar una proteïna que té un paper molt protumorigènic en el càncer de pàncreas, actuant sobre les cèl·lules de càncer, però hem observat també que aquesta proteïna és important en altres cèl·lules que formen part del microentorn del tumor i que la seva funció estaria canviant aspectes d'aquest tumor i, per tant, podria ser una bona diana terapèutica. Que això enllaça una mica amb l'altra línia de recerca que tenim en càncer de pàncreas, que té a veure amb el desenvolupament de noves teràpies. Per tant, una sèrie de teràpies dirigides tenint en compte aquesta diana principal, i després l'altra seria el desenvolupament d'uns virus oncolítics, que són un tipus de virus que tenen activitat antitumoral, que a més els podem manipular en el laboratori aportant-los noves propietats i que ens sembla que tenen un interès rellevant. I tot això ho portem a terme amb models animals i també amb mostres de pacients que, per respondre algunes preguntes, ens són realment molt útils. I tenim també una línia de recerca més petiteta amb una malaltia minoritària, que és la aciduria glutàrica tipus 1, que és un dèficit en el metabolisme de la lisina i que estem treballant per poder desenvolupar teràpies efectives per a aquesta malaltia.